Els estudiants noruecs amb els que Camp de Bànol va firmar un conveni Erasmus Plus ja han arribat al municipi. Després que un grup de joves campdebanolencs els visités a Noruega, ara és hora que ells gaudeixin de la nostra comarca. Nosaltres creiem que ve molt bé. Allà a Noruega va ser genial, ens ho vam passar molt bé, va fer molt bon temps i ens van preparar molt bones activitats. Va ser una molt bona experiència tant per nosaltres com pels nanos. I aquí de moment només portem 2 dies, però podem dir que està anant molt bé i les activitats que tenen preparades també. Esperem que els agradin i que en gaudeixin. Una oportunitat per compartir experiències i aprendre d'una altra cultura que tots valoren molt positivament. All the young kids, both from Øvre Eiker and from Camp de Bànol, I think they really appreciate joining this and hopefully they have learned a lot of things as well. They can get the confidence to also build a stronger community and learn experiences abroad as well. Ara els esperen un seguit d'activitats conjuntes per tal de continuar aprenent i sobretot millorant l'anglès. Una visita a la Vall de Núria o al monestir de Ripoll són un exemple dels llocs als que s'aproparan a la nostra comarca. També treballen en petits tallers sobre la Unió Europea. Es treballa sobretot els temes europeus que estan tractant actualment i enquireixes sobretot l'àmbit de cultura, personalment, i conèixer nova gent, que això és bastant important. L'Erasmus Plus formarà part dels actes commemoratius de la capitalitat europea del ferro de Camp de Bànol.